Doncs l'exposició Dintre la fila de muntanya és una exposició que es basa en una pregunta molt àmplia, que és com ens relacionem amb la vida i els ecosistemes que ens envolten, i intenta a partir d'aquí assajar, imaginar altres maneres d'escoltar i de relacionar-nos amb aquests entorns, no? Aleshores, quan parlo d'escoltes, em refereixo com a una atenció. Crec que en aquesta exposició la idea de l'atenció és algo molt polític, molt important, no? Quina és la nostra manera de mirar. I aleshores es basa en un territori molt ample i alhora molt concret, que és allò que queda entremig, no? Què és allò que sempre queda entremig, què és allò que sempre hi és però no es veu, i com ens podem aproximar a això, no? I com fixant-nos en altres metodologies, potser més que humanes, podem obrir altres possibilitats i altres maneres de fer. Aleshores es basa en quatre exploracions, una feta amb la muntanya de Montserrat a partir dels buits, una altra a partir d'uns artefactes tecnològics que em deixen els electrons de la sala, una altra amb unes cartografies i unes derives a partir d'uns líquens, i una altra a partir d'unes llavors que em vaig trobar a dins l'armari de la meva habitació, no? I tot plegat és una sèrie d'intents d'aproximar-nos a altres maneres d'escoltar, altres maneres de fer. Perquè crec que la nostra mirada i la nostra atenció està molt regida per unes sociopolítiques capitalistes basades en la productivitat i l'explotació, no? Aleshores, crec que és important també pensar on ens està portant aquest model, no? I com podem generar altres maneres d'estar al món, no? Un món que ara mateix ens planteja una mica en crisi, no? Una mica en emergència. Com obrir possibilitats, com fer des d'allò que tenim al costat, com canviar la nostra manera de relacionar-nos amb el que tenim al costat, per agafar estratègies i enfocar conjuntament lo global. Es trobaran moltes llavors, moltíssimes llavors. Es trobaran en plantes, es trobaran unes peces d'argila, d'argila de Montserrat, fruit d'aquests buits de la muntanya. Es trobaran una pista de so, feta amb les aigües dels rius, de la pluja, de les canonades de la Garrotxa, conjuntament amb unes cartografies de Montserrat i uns objectes trobats a partir de caminar, recórrer la muntanya, ser-hi, no? I escalar, també.